Ai, avui ha sigut un dia bastant tranquil. Sí, molt tranquil. Ja és pel vespre. Ja, que tranquil. Quina tranquil·litat. Dormiré perfecte avui. Sí, intentem dormir una mica. Què és això, aquest soroll? Són els veïns, ja me n'he cansat! Ara anem a buscar-los. Ja veuran, ja veuran. Ja veuran. Ara ens n'anem a dalt. Ara ens n'anem a dalt. És que vol dir a dalt, a dalt. A casa seva. Perquè ja han fet prou soroll. Aquí jo! Som nosaltres. Sí, els veïns. Anem a queixar-nos el soroll. Quin soroll! Jo no sé res de cap soroll! Estàs imaginant, eh? Sí, música! Adéu, això! Para-ho, para-ho! Molt bé! A veure, què tenim? Què us passa? Que feu molt soroll. I que... sóc gilipolles. Cada dia... feu soroll i ens molesteu tant en totes les aventures que fem. Saps que... No, no, no ho sabia. És que jo em pensava que vivíem sols. Sí, molt bé, que us donin pel cul. A la merda. Que vivíeu sols? Sí, amb una casa, una balla, molt bé, llits i un aparat de música gegant, però que et sàpiga quan ens vivim a sota. Ui! Pas, perdó. És veritat, jo no em pensava però que viuríeu sota. Però tot és culpa del meu marit, eh? Sí. Jo! Jo, jo. Jo no, eh? Jo faig música. Música, sí. Sí. Ui, perdó. No ho sabia. Vale, et perdono, jo també. Et perdono. Què? Ens perdones de què? Si sou els que feu soroll vosaltres, nosaltres som molt silenciosos. Maleïts veïns, ja m'he cansat de vosaltres. Tranquil, tranquil. Ja no farem més soroll. Bueno, bueno, potser se'ns escaparà algun sorollet. Per exemple, aquest ara acabes de sentir. Però, bueno, però, tranquils que no. Intentarem no fer més soroll. Intentarem no fer més soroll. Bueno. Espero que així sigui, si no ens enfadarem molt. Molt! Bé, diria que ara ja podem anar a dormir. Bona nit! Bona nit! Bona nit!